A les dues de la tarda ha sortit el primer tren de Terrassa en direcció Barcelona. La línia ha estat aturada des de 3:15 del matí quan un cable d'alta tensió ha caigut sobre la catenària i l'ha trencat. La manca d'electricitat ha interromput el servei de trens entre les estacions de Terrassa i Sabadell Sud en els dos sentits. El personal de l'estació de Terrassa Nord ha informat els viatgers i els ha derivat a les parades d'autobusos interurbans o a les estacions de ferrocarrils de la Generalitat. Tècnics de DIF i la policia local s'han desplaçat al lloc i han detectat que al baixador de Castellarnau hi havia uns cables tallats i un petit incendi. Poc abans de les dues s'ha pogut arreglar el cable de la catenària d'una via, la menys afectada, i per això s'ha restablert la circulació. Els passatgers corrien per agafar aquest primer comboi que anunciava la megafonia. L'altra via, la més afectada per l'avaria, ha entrat en funcionament a primera hora de la tarda, cap a 3:45. Un cop han estat les dues vies en circulació, diuen els tècnics, el retard s'ha anat reduint a mesura que avançava la tarda. Com arriben els nens i nenes a l'escola? Caminant, en cotxe, en transport públic o en bicicleta? Són algunes de les preguntes que es plantegen en una enquesta de mobilitat que s'ha fet arribar a totes les escoles de primària de la ciutat. La iniciativa parteix de l'AMPA de l'escola, el vapor, però més enllà dels hàbits de mobilitat i de reduir al màxim l'ús del cotxe en aquests desplaçaments, també es volen conèixer les opinions i desitjos de les persones que cada dia fan el trajecte d'anada i tornada a l'escola, obstacles i mancances que troben o quina seria la situació ideal. L'objectiu, segons Aritz Ferrando, coordinador de l'enquesta, és que els nens i nenes a partir dels 8 anys puguin ser autònoms i anar sols als seus centres escolars respectius. Fa 3 anys es va fer un exercici similar a l'escola al vapor i ara el tornen a proposar perquè el centre ha canviat d'emplaçament i per fer-lo extensiu a tots els col·legis. De moment han rebut una 80ena de respostes de famílies de diferents escoles. Al juliol es treballaran i s'interpretaran aquestes dades. Al setembre es presentaran els resultats públicament. Depèn de l'interès, es vol crear també un grup de treball format per pares i mares de tota la ciutat que vulguin treballar per aconseguir un camí més segur per anar a l'escola. Els nous temps de canvis econòmics necessiten noves formes de negocis i de fer inversions. Així ho creu l'agrupació local del Partit dels Socialistes, que organitza noves formes de finançament, un cicle de conferències on es tractaran formes d'inversions alternatives que prioritzen valors com l'altruisme, la solidaritat o l'ètica. Aquest dimecres, al Casal Cívic de Can Aurell, l'empresa Socios Inversores ha parlat del crowdfunding. El crowdfunding és un sistema de finançament o d'inversió alternatiu i complementari a les formes de finançament tradicional, on es posen en contacte empreses que necessiten finançament i inversors disposats a fer negocis. Distinguimos varios tipos de crowdfunding. Por un lado, para proyectos sociales, artísticos, culturales, humanitarios, que sí que ofrecen recompensas o son donaciones puras. Nosotros lo que hacemos en Socios Inversores es equity crowdfunding, que es lo que ofrecemos al inversor que participa. No es una recompensa, es una rentabilidad. El inversor entra a participar y entra a formar parte dentro de la empresa. Socios Inversores és una empresa a internet que en 3 anys té presència a 19 països de Llatinoamèrica, amb oficines a Xile, Colòmbia i Perú. De moment porten 66 empreses finançades amb aquest sistema, amb un capital de 7,5 milions d'euros. Aquesta és la primera conferència d'un cicle del PSC que fins al setembre tractarà noves formes de finançament, com ara la banca ètica i els préstecs persona a persona. Jordi Murió s'ha convertit en el nou home fort dins de l'organigrama tècnic del Club Natació Terrassa. És el flamant fitxatge de Rafael Clares una vegada reelegit com a president de l'entitat.
Aquest barceloní de 65 anys, que ocupa un nou càrrec dins del club, el de director del programa aquàtic, té una àmplia experiència com a entrenador del rendiment. Per les seves mans han passat il·lustres nedadors, com Sergi López i, més recentment, les dues millors nedadores que té l'equip espanyol, Mireia Belmonte i Melanie Costa. Després d'un mes coneixent la seva nova casa, assenyala que es pot optimitzar més els recursos de la natació aplicant la seva metodologia de treball. Doncs que es puguin ajudar de la ciència, que és l'altra via, no? Pues millorar coses de biomecànica, millorar coses de fisiologia i possiblement no ho tenim aquí, però podem buscar puntualment, podem tindre ajuts, perquè aquests entrenadors se'ls pugui treure tot el que porten a dins, que aquí, amb ciència, és zero. És qüestió de tindre convenis amb universitats que facin investigació. I tot això ja ho tinc al cap, perquè si ho hem fet a Madrid i dins del Consell Superior de Deportes, més ho podem fer aquí. Albert Puig, Carla Campo i Irene García de Dios són ara mateix els tres nedadors amb més projecció dins de la secció. Murió, però, creu que el concepte d'entrenaments de les principals figures ha de canviar. Els nedadors que estan en aquests moments a nivell internacional, diguem, els veig bé i amb projecció. L'únic defecte, que aquí potser haurien d'estar més recolzats, a aquests nedadors els hi falta l'ambient d'entreno que sigui del rendiment. O sigui, ells tenen suficient capacitat, però tot i que és un esport individual, la natació, col·lectivament ajuda molt que hi hagin 12, 14, 15 persones entrenant tots amb objectius molt, molt importants. Murió creu que el Club Natació Terrassa, per història dins del món de la natació, també pot treure futures estrelles. Sergi López l'havien tret d'un club de natació als 11 anys per mal nedador. La Mireia Belmonte era una més del Club Natació Badalona. Llavors això, potser amb molta vista, tindre paciència, jo crec que aquí a Terrassa té que haver els futurs Sergi López, Mireia Belmonte, Melanie Costas. Segur que els trobarem. Terrassa amplia el calendari de curses atlètiques a la ciutat. Després de la de Festa Major, el proper 5 de juliol, els corredors més populars tenen dues cites més en les següents setmanes. Per al dissabte 12 de juliol s'ha organitzat la primera cursa de l'Orgull Gay, una competició oberta a tothom i on hi ha prevista també la participació d'esportistes professionals, amb motiu de la primera convocatòria de la Festa del Dia de l'Orgull Gay a Terrassa. Aquesta prova està apadrinada per l'alcalde Jordi Ballart i l'exnedadora olímpica Laura Roca. La cursa, de 5 quilòmetres, tindrà com a punt de sortida i d'arribada al Parc dels Catalans. Es faran dues voltes a un circuit que passarà per la Rambla de Gara fins a l'alçada del carrer de Cervantes. El preu de la inscripció és de 10 euros i es tancarà quan s'arribin els 1.000 participants. L'organització, a càrrec de diferents empreses d'esports i de producció d'esdeveniments, ha creat una pàgina web on hi ha tota la informació. L'altra cita atlètica serà el divendres 18 de juliol. Terrassa acollirà la segona prova del circuit Night Running Series, després de l'èxit que va tenir la primera el passat 17 de maig a Vigo, amb la participació de 1.500 corredors. Aquest esdeveniment nocturn, amb sortida i arribada a la plaça de Can Roca, consta de dues curses de 5 i 10 quilòmetres, a més de dues d'infantil de 300 i 600 metres, en funció de l'edat dels participants. Ja estan obertes les inscripcions. La tercera i última prova del circuit serà a Maó el 12 de setembre. L'Església de la Sagrada Família està de celebració. El mecenatge d'un ciutadà ha permès que comptin amb un orgue de 6 metres d'alçada, 5 tones de pes i 1.670 tubs. Tot va sorgir quan el músic, compositor i exdirector del Conservatori, Josep Freixas, molt vinculat a la vida de la parròquia, va decidir que volia regalar a l'Església un orgue. Ve un dia que veus que això seria una il·lusió de la vida, i també et dones compte que la vida, doncs, ja no té massa perspectiva, que ho has de fer, t'has de decidir. El responsable de la Sagrada Família va quedar sorprès i ha pogut veure com es materialitza un somni. Ara la voluntat és que l'orgue s'inclogui en el culte, però també en la vida cultural de la ciutat i com a eina didàctica per als futurs músics del Conservatori. El dia que ven et diuen això sense esperar-t'ho, tens com un cobriment de cor. Dius, caram, llavors era possible somiar això, no? Bé, suposem que
No ho esperàvem, però tampoc ho desesperàvem, no? Algun dia o altre es podria construir un orgue. Des d'aquella voluntat expressada per Freixas han passat 2 anys i un llarg procés de construcció artesanal en un taller de Torquemada, a Palència. Fa molt poques setmanes que els especialistes han muntat peça a peça l'orgue a l'església del carrer Faraday i han buscat el millor so que pot donar en aquesta ubicació. M'ha representat molta il·lusió i molta emoció fer això, perquè per Terrassa doncs és una cosa que quan nosaltres vam acabar la carrera, doncs d'orgues només hi havia el del Sant Esprit, que ara està en desús, i llavors teníem un orgue amb 2 teclats i pedaler, i ara, en canvi, doncs, tenim doncs, ja 6 orgues aquí a Terrassa. L'orgue sonarà en públic per primera vegada el proper diumenge. Serà el bisbe de Terrassa qui s'encarregui de la benedicció en una jornada molt especial que finalitzarà amb un concert per als assistents. Llum i Taller acull aquests dies fins al 20 de juny l'exposició I Mirades, un recull de retrats amb la particularitat que els models miren a l'espectador, és a dir, i miren amb els ulls tancats. L'objectiu és captar l'emoció que transmeten els protagonistes amb els ulls clucs i que ells mateixos descriguin amb una frase quina sensació han tingut. I Mirades és un projecte fotogràfic que vol crear un catàleg d'emocions que descriuen el fet de no mirar el fotògraf quan està fent una foto. I utilitza tant la imatge com el text. La imatge, és a dir, el retrat de la persona amb els ulls tancats, i a la vegada un text que descriu aquesta emoció descrita per aquesta persona que té els ulls tancats. La mostra no només és una exposició, sinó que aquest dimecres, aquells que han volgut, han pogut fotografiar-se amb els ulls tancats, cedir els drets d'imatge i formar part del catàleg que Immirades està preparant. Llum i Taller, però, ha anat més enllà i ha escollit 6 retrats de 6 persones diferents, de 6 nacionalitats diferents. Per cada un d'ells ha elaborat uns dolços típics del país. Com per exemple el francès, que hem relacionat doncs, amb un macaró, l'italià doncs, amb el típic tiramisú, el català hem fet un milfulls amb crema catalana, l'austríac amb el sàcher, després tenim un alemany que hem fet el típic selva negra de la cirera amb el típic aguardent de cirera. La degustació de les postres està rematada amb el maridatge del cava d'Ullastrell Can Morral. Què tal, com esteu? Benvinguts al Dosos Amunt, el programa. Bevent de l'experiència de 3 televisions locals en tradició castellera, com TAC12, Penedès Televisió i Canal Blau, la xarxa oferirà a partir de dilluns 16 de juny el nou programa Dosos Amunt, que servirà per repassar l'actualitat castellera del cap de setmana. El conduiran el tarragoní Carles Cortés i el vilafranquí Toni Comas, amb 2 intencions molt clares. Que es vegin les imatges, que les colles i els castellers vegin els seus castells més destacats. Això per un costat, l'actualitat estricta, i per l'altre, en format de reportatges, explicar algunes històries d'algunes colles concretes, d'algunes activitats que hi ha al voltant del món casteller. I col·laboraran 20 de televisions locals amb l'objectiu no només de donar veu a les colles més grans, sinó també a les noves que s'estan creant. Cada programa repassarem un mínim de 4 o 5 diades que seran gravades precisament per la televisió de la localitat corresponent. Per tant, hi ha una feina de producció important i una implicació de totes les televisions. A partir del mes de juliol la retransmetran en directe 9 diades castelleres, des de la Festa Major de Terrassa fins a la Diada de Tots Sants de Vilafranca del Penedès.